aportacions, en este vídeo anem a estudiar les diferents relacions que es donen entre l'administració i els grups d'interès. Per això, seguirem el llibre de Peters titulat La política de la burocràcia. En conseqüència, l'objectiu d'este vídeo serà realitzar una breu caracterització d'aquest tipus de relacions per al seu estudi. Com pot comprovar-se, este vídeo es correspon al tema 3 titulat Els actors i la relació de conflictes a les administracions públiques. Segons l'autor, les relacions de l'administració són variades i poden classificar-se en funció de si són internes o externes o si són formals o informals. Com a exemples de cadascuna d'elles, podem posar les següents. Si són internes i formals, estarem fent referència a les relacions que es donen entre el polític i els seus empleats públics. Si són externes i formals, fem referència a la relació entre una oficina de comptes i l'obligació que té l'administració de dur a terme un procés de rendició de comptes. Si són internes i informals, estarem fent referència a les relacions que es produeixen entre els grups d'interès i la presa de decisions públiques, mentre que les relacions externes i informals caracteritzen les relacions entre la ciutadania, els grups d'interès i l'administració a l'hora de generar legitimitat cap a les mesures posades en marxa. Les relacions entre l'administració i els grups d'interès es basen en una connexió entre una entitat de l'administració pública que és reconeguda per la seva racionalitat i imparcialitat i altra que busca representar els interessos especialitats. El tractament amb distints grups d'interès s'explica per la disgregació a l'estructura institucional i a la generació de múltiples portes d'entrada. A més, els administradors necessiten recolzament polític i la influència dels grups d'interès. Els tipus d'interaccions que anem a explicar són els següents: interaccions legítimes, de clientela, parentela i il·legítimes. Les interaccions legítimes es basen en una situació amb la qual els grups d'interès i les seues aportacions són acceptades al sistema polític. Per això, participen de forma legal i oficial al procés de polítiques públiques. Ho fan mitjançant diferents instruments. Una forma en la qual s'articulen és a través d'òrgans legalment constituïts, que normalment solen ser col·legiats. També podem generar contactes amb xarxes i grups i comunitats de governança. Per a què? Per a dur a terme una política pública. Així mateix, es compta amb grups institucionalitzats, que són representatius segons les seues característiques. Un exemple d'aquest són els empleats públics, els militars o l'Església. Hi ha legislacions que també requereixen la realització de consultes a grups d'interès per tal d'aprovar una norma. Així mateix, els grups d'interès poden ser part de la implementació de les polítiques, mitjançant, per exemple, l'acció concertada. Altres relacions són les de clientela. Estes es basen en la percepció per part del responsable administratiu que un grup d'interès és representatiu del sector del que forma part. Està marcada per la legitimitat percebuda i no per una postulació formal del propi grup d'interès. En conseqüència, la interacció entre grups d'interès i l'administració està restringida només a un actor i es genera un biaix a l'hora de recollir informació per part de les administracions públiques. Això què fa? Augmenta la influència d'un grup d'interès, però perd el sector en el seu conjunt. A més, sol donar-se en context on una burocràcia competeix entre ella. Les relacions de parentela, que serien les següents, es donen quan existeix un lligam ampli entre un grup d'interès i una administració mitjançant un partit polític dominant. La relació és indirecta i es produeix perquè el partit intermedia amb l'administració, els grups d'interès i els partits exerceixen un control de la burocràcia. I en aquest tipus de relacions es donen distintes ideologies, però sempre prevalen els programes distributius de tipus clientelar. Per últim, les relacions il·legítimes que es donen entre la burocràcia i els grups d'interès estan fora dels canals polítics habituals. Són considerades il·legítimes bé pel sistema polític o pel mateix sector al que volen representar.
Per això participen de forma regular, o poden participar de forma regular, als canals marcats pels administradors. No obstant, presentem propostes que sempre són infructuoses. Els grups perseveren perquè hi ha una pressió al seu interior dels seus membres per a que continuïn. Però es genera frustració i això pot donar que hi hagi situacions en les quals la frustració acabe en participació no convencional o inclús en activitats violentes. En definitiva, l'administració és una organització oberta a múltiples tipus d'interaccions, les quals inclouen grups d'interès. Aquestes interaccions poden prendre formes variades i diverses. Espero que aquest vídeo hagi sigut interessant i us ajudi a assolir els objectius d'aprenentatge de l'assignatura. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció.